La música és una llengua amb molts dialectes, afirma Ton Koopman, i ell parla a la perfecció el barroc de Johann Sebastian Bach. Koopman és quasi un deixeble del compositor alemany per dedicar-se a la seva vida i obra. He's the composer where most festivals are about. Hi ha molta història escrita sobre Bach. Hi ha més festivals d'ell que de Mozart. També molts erudits. Per una banda, podria dir que sabem moltes coses, però d'altra, encara en sabem molt poques. Va fundar l'Orquestra i Cor Barroc d'Amsterdam, on sonen instruments d'aquella època. L'evolució tecnològica ha fet retornar els sons del passat perquè ara es construeixen aquest tipus d'instruments, que ja és comú veure'ls a moltes orquestres del món. S'han començat a utilitzar cada vegada més instruments històrics, perquè realment funciona i té sentit tocar la música d'una època amb instruments d'aquella època. Avui vespre, Koopman s'enfrontarà a la missa en si menor de Bach al claustre de Sant Domingo de Pollença per tancar el festival. Per primera vegada, l'orquestra interpretarà a un espai a l'aire lliure.